cans i les llebres eren amics. Jo me vaig quedar així una mica aturat, pensant en el que havia llegit. I un poc també cercava qualque cosa que anés, qualque cosa des de la meva condició de persona adulta. No anava a fer cançons infantils per nens petits, sinó que anava a ser Antoni Nicolau, que fa el seu primer disc, basat en coses que de qualque manera m'impactassin de les rondanes. I aquí me vaig quedar, record que me vaig quedar, la sensació que vaig tenir, no? Els cans i les llebres eren amics. I vaig seguir llegint Corals ferm, Carn i ungla. No se deixaven mai. M'imaginava els cans i les llebres jugant i corrents per damunt l'herba i jugant així com solen jugar els cans entre ells. Sempre vos veiem plegats, mai hi havia un tu per tu. I vaig pensar quin món més preciós que seria aquest. Si els homes i les dones i els homes i les dones fossin amics. I un poc aquest va ser el punt de partida d'aquesta cançó. Més o menys així. Un temps escans i ses llebres eren amics, corals ferm, carn i ungla, no se deixaven mai. Sempre los veiem plegats i mai per tu. Els cans i les llebres eren amics. Una vegada en l'estiu que se n'anaven a estirar-se les cames i a cercar verols, cauen a passar per davant el safareig. Era quasi mig i amb una aigua molt més estil. Feia nevera. Temps escans i ses llebres eren amics, corals ferm, carn i ungla, no se deixaven mai. Sempre los veiem plegats i mai hi havia un tu per tu. Els cans i ses llebres